Bé, benvinguts a la segona xerrada sobre experiència de periodista que organitza el Col·legi de Periodistes. Veig algunes cares que ja van ser ara fa una setmana aquí per escoltar el Sergi Vicente. Per als que no hi éreu, recordar que Experiència de Periodista és una iniciativa que du a terme el Col·legi de Periodistes de Catalunya a la delegació de Tarragona, amb el suport i la col·laboració inestimable de Repsol i també amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona, que ens cedeix aquest espai de l'antiga audiència per poder dur a terme aquestes xerrades. Avui és el torn de la Cristina Puig. Dèiem, la setmana passada vam escoltar el Sergi Vicente i us explicaré una mica breument el currículum de la Cristina perquè conegueu amb més detall la seva experiència, que després ens explicarà molt gustosament. Ella és llicenciada en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat en diverses emissores de ràdio, a Ràdio 4, a la cadena SER, a la cadena COPE, Catalunya Ràdio i també a RAC1. I en aquesta última emissora, l'estiu del 2006, va dirigir i va presentar el programa matinal El món de RAC1, que segur que molts haureu escoltat. Però el seu rostre es va fer més conegut en la seva etapa durant el club de TV3, juntament amb l'Albert Om, amb qui ha dut a terme d'altres projectes i d'altres iniciatives, com per exemple el programa L'Hora del Pati. L'any 2009 va fitxar per Televisió Espanyola per presentar el debat sociopolític 59 segons i més tard, el 2012, es va convertir en la conductora del debat de la U i també de Gent de Paraula. Abans m'ho comentava que de vegades potser ho obviem en el seu currículum, però també duia a terme aquest programa. El debat de la U va ser un programa que va presentar durant 5 anys i també, com ja bé sabreu, lamentablement, ara fa uns mesos, va ser acomiadada de Televisió Espanyola. No sé si després també ens explicarà una mica la seva versió del tema. Avui la Cristina Puig ens explica la seva experiència de periodista. Gràcies per convidar-me, per participar entre tots, per parlar una mica d'aquesta feina nostra. Jo crec que m'han explicat que aquí hi ha periodistes, futurs periodistes, estudiants, gent que potser no ho és, però que també té interès per aquesta feina. Jo sempre dic que la feina de periodista sobretot és un ofici, perquè tinc la sensació que és una feina que s'aprèn dia a dia, com moltes, cap i a la fi un surt de la facultat amb un títol sota el braç i això ja no és més que això, després t'has d'anar buscant la vida. Però sí que és veritat que la feina de periodista, com més la vas fent i com més la vas practicant, més la vas sabent fer i jo crec que més et va enganxant. Us dic això perquè jo no volia ser periodista, jo no m'avergonyeixo de dir-ho. Jo quan era petita i agafava una pinta a casa no em feia veure que era un micro per explicar una crònica des del meu destí de guerra. Jo agafava la pinta i jo pensava que era Madonna i jo volia ser cantant i jo volia ser actriu i jo em volia dedicar al món de la faràndula. A casa meva ja patinen quan vaig dir això. Aleshores el que vaig fer va ser quan vaig fer la selectivitat vaig posar com a primera opció traductor i intèrpret d'anglès perquè jo tenia moltes ganes d'aprendre anglès, anar-me'n i dedicar-me a això, a fer d'actriu i de cantant. I de segona opció vaig posar una cosa una mica més coherent, vaig dir doncs farem periodisme, perquè em pensava que el món de la tele i la ràdio era el que més s'assemblava al món de la cosa aquesta que a mi m'agradava fer. Clar, dit així li treu una mica de romanticisme, però és que no tots els periodistes naixem volent ser periodistes i jo crec que un no neix per fer una feina, hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no, i en el meu cas la vida m'hi ha portat. I avui ja fa més de 20 anys que m'hi dedico i sincerament crec que només sé fer aquesta feina. Amb la meva situació d'ara tant de bo sapigués fer una altra cosa, cupcakes o ganxet i fer un negoci i posar-me ara de cop i volta a fer una línia de moda o una pastisseria o alguna cosa que potser em pogués obrir nous mons. Jo només sé fer preguntes i aleshores la meva feina de periodista és la que és. Aquest ofici s'ha convertit en una feina i s'ha convertit sobretot en una... Jo crec que ser periodista és un estil de vida perquè és una feina... No us amagobieu els futurs periodistes, no vinc a carregar-me res ni a que ens pengem tots d'un acord i diguem mare de Déu, m'he ficat. No. Com totes les feines és complicada, aquesta és apassionant, però és una feina poc reconeguda. Després dels polítics, els periodistes som el gremi més mal valorat. Ens hauria de fer reflexionar per què això també, segurament.
mal remunerada, es paga poc, és com que avui dia tothom pot fer de periodista, no? I en 4 duros ja pots fer una crònica. Per tant, hi ha tants entrebancs en el camí que t'ha d'agradar molt ser periodista i sacrificar moltes de les coses que impliquen dedicar-te a aquesta feina. Un periodista ho és totes les hores del dia, és a dir, té un negoci, tanca la paradeta a l'hora de plegar, se'n va a casa, es dedica a la família. Un periodista és periodista a les 24 hores del dia. I amb això què vull dir? Vull dir que quan tu acabes la teva jornada laboral, tot i que realment parlar de jornada laboral en el món del periodisme és una cosa molt ambigua, perquè més enllà de les empreses públiques, que potser és l'únic lloc on controlen molt quines hores deus, això sobretot, me debes 10 hores, me debes 5 hores, o quantes hores has fet de més, la jornada laboral d'un periodista és molt difícil d'emmarcar, no? Perquè, com dic, ets periodista les 24 hores del dia, marxes de casa, marxes de la feina i pel camí vas mirant Twitter i Facebook, que llavors vivim immersos en una esquizofrènia informativa que un dia d'aquests, i jo sempre he dit que ens passa la factura, perquè els que vivim de la informació estem permanentment connectats, no? I aleshores s'està fent la comissió d'investigació del cas Pujol i dius, hosti, mira, havien dit això, mira, demà hauríem de parlar d'això, d'acord, va, doncs demà parlem d'això. Després resulta que ha passat una altra cosa, després resulta que hi ha hagut un catacrac als Estats Units i que aquella nit s'han celebrat els Oscars i que ha guanyat no sé quina pel·li i que hi ha un vestit que és blanc i un altre que el veu de color blau i dius, hosti, per favor, això què és, no? Llavors, permanentment estàs amb la niura d'estar informat les 24 hores del dia. Per això estem tots bastant com una cabra, això també us ho he de dir. Però jo crec que és la màgia d'aquesta feina. Jo tinc familiars que són metges, que quan arriben a casa i els dic tinc angines, em diuen, no m'atabalis, hosti, no m'atabalis amb les angines, no? Perquè entenc que un metge que està tot el dia a l'hospital amb els malalts, quan arriba a casa el que no vol és que li vingui tota la família a preguntar-li què tinc, em fa mal aquí, què pot ser, no? O que ella que fa massatges, no? Perquè és fisioterapeuta i arriba a casa i tota la família li passa perquè li treguin les contractures. Doncs en el món del periodisme ens passa que som nosaltres els addictes a la feina, llavors ens hem de mesurar molt, perquè si no, com dic, el primer que fem quan ens llevem pel matí és escoltar la ràdio o mirar Twitter què ha passat, o mirar Facebook, no tant qui la posa perquè mentre s'està dutxant es va distraient, sinó per saber què han dit i tenir molt clar què ha passat i va, doncs avui parlarem d'això, no? Per tant, és un estil de vida i t'ha d'agradar molt. Com us dic, jo no el vaig triar, m'hi vaig trobar i insisteixo, jo ara no sabria fer una altra cosa. Què més us puc explicar? A veure, som un gremi, això m'ho ha demostrat molt l'experiència també, som un gremi molt endogàmic, és a dir, a tots ens agrada molt quan ens reunim parlar de la nostra feina. No sé si la resta de gremis ho fan això, però els periodistes tenim una mica la mania de quan ens trobem en un sopar parlar només de la nostra feina i les parelles que potser no ho són acaben bastant farts i la majoria de vegades al final ni venen. Amb això el que us vull dir és que és una feina en la qual trobes moltes complicitats amb periodistes d'altres mitjans, fins i tot els quals potser no coneixes i et reuneixes amb ells en un acte perquè han anat a cobrir-lo perquè ells ja quan treballen. Si després, quan acaba l'acte en si, et vas i et reuneixes, fas una copa o jo què sé, o un cafè o el que sigui, és com si els coneguessis de sempre, perquè realment la nostra feina ens connecta, en certa manera. Per tant, vivim com fent la nostra feina, però no vivim aïllats de la resta del gremi, que crec que això és una de les coses bones que té aquesta feina, però també, com us dic, és molt endogàmica, no? I a vegades tenim la sensació que el món gira al voltant del que expliquem nosaltres cada dia. I aquell matí el programa, la nit anterior no ens va anar gaire bé, hosti, no vam fer audiència, què ens va passar, què ha fallat, i resulta que vas al mercat i la senyora del mercat ni t'ha vist, ni li importa un bledo que vas tenir el programa el dia abans, ni què va dir, ni què no va dir. Amb això, moltes vegades ens donem un bany de realitat, no? Ens pensem que el món gira al nostre voltant, a les tertúlies de la ràdio, a les tertúlies de la tele, el que està passant al Parlament, i hi ha vida més enllà, no? Crec que això a vegades és important que algú de tant en tant ens situï els peus a terra, perquè a vegades el perdem al món, Ara ho explicava ella, jo durant aquests 20 anys que he fet de... Hosti, 20 anys, això dius una mica gran, ja. Que sí? Bueno, vaig començar jove, deixem-ho així. Amb aquests 20 anys de periodista he treballat a mitjans públics i privats, he treballat a matí, he treballat a tardes i de nits, he fet al carrer, això de calle, que és on
dit així queda, però és on n'he après més. Després, si voleu, us explico 4 coses de fer al carrer, no? I com a vegades és una cosa que, hòstia, no em ve de gust i com crec jo que tothom, tot periodista hauria de trepitjar carrer, que cada cop es trepitja menys. He treballat amb gent a la que he admirat, a la que admiro, molts d'ells continuen sent encara amics meus, gent de la que he après, i també he treballat amb gent, això suposo que ens deu passar a tots, no? En els nostres diferents gremis, que són allà desenvolupant una feina però que a la meva vida professional no han aportat gaire res. He dit que sí moltes vegades, però també he sabut dir que no, i així com estic, però bueno, amb la consciència ben tranquil·la. Després, si voleu, aprofundim sobre això. Jo que aquest matí en una entrevista a la cadena SER els deia: si la feina de periodista no es pot exercir en llibertat, no sé si val la pena fer aquesta feina, no? I la llibertat és un concepte molt ambigu. Una de les coses que he après és que és molt difícil poder explicar allò que veus, tal com ho veus, perquè depens de moltes coses. En una empresa privada depens de qui paga i en una empresa pública depens del govern que mana. I amb això crec que en som molt còmplices els periodistes. Per tant, això és un altre debat que hauríem de fer un altre dia, però el dia que els periodistes ens plantem i decidim que la nostra feina ha de ser feta d'una altra manera, el dia que no acceptem anar a rodes de premsa on el senyor que parla surt a través d'una tele, on no s'accepten preguntes, on quan hi ha eleccions hi ha blocs electorals, mentre això ho seguim acceptant, insisteixo, som còmplices de tot el que està passant. Quan us deia que he treballat amb els mitjans, ho dic perquè jo ho he viscut com una cosa positiva. Jo he estat un cul inquiet. Crec que un periodista ha de tenir molt d'això, de curiositat, de voler saber, de moure's, de no conformar-se. Entenc que això cada cop és més difícil i jo amb l'edat m'hi he trobat. Jo he estat en uns llocs, ara si voleu us els explico una mica. Però el que vull dir és que jo he anat canviant de feina. Hi ha gent, amics meus de la meva promoció de la carrera, que des que van sortir de la facultat treballen a la mateixa empresa. Porten 20 i pico d'anys allà, són fixes, saben que tindran un sou la resta de la seva vida, han après allà a fer la seva feina i han anat veient passar directors, nous governs i tot això. Això passa molt a l'empresa pública. En el meu cas jo he canviat molt, he anat saltant d'un lloc a l'altre. I crec que això és una de les coses que a mi m'ha ensenyat més, perquè no es treballa tot arreu igual. És important veure empreses que es dirigeixen d'una manera, equips que treballen d'una altra manera, com es gestionen equips de treball, com treballa una empresa pública, com es fa informatius, com es fa un programa, per exemple. A vegades en una empresa pública un informatiu no té res a veure amb, o treballar al departament d'informatius no té res a veure amb treballar al departament de programes. Per tant, jo crec que una de les coses bones d'aquests anys de feina, de periodista, ha estat anar canviant. Entenc que avui dia això és difícil. Jo amb els anys m'he tornat més conservadora i segurament, no sé, això ho he de pensar encara una mica més, perquè fa poc, però segurament el meu futur no acabava a Televisió Espanyola. Sabeu què us vull dir? No m'agrada la manera com ha acabat ni com he sortit d'allà i en podem parlar obertament perquè jo des que ha passat el que ha passat he explicat la meva versió dels fets. Però el que vull dir és que segurament amb els anys jo hagués potser fet el que feia abans, de canviar de feina, però amb els anys un es fa més gran, té fills, ha de pagar lloguers i et tornes una mica més conservador. Per tant, jo crec que és important no apalancar-se, perquè en els apalancaments un descobreix com les professions agafen certs vicis i això és una de les coses que he viscut els últims anys de la meva experiència com a periodista. Com us deia, jo volia ser traductora i intèrpret d'anglès, aprendre molt anglès i anar-me'n a Hollywood. Diu Hollywood, diu Anglaterra, és igual, no? Jo volia fer d'actriu, i volia fer de cantant, m'agradaven molt els musicals i no vaig entrar, la nota de tall era molt alta i ho agraeixo, sincerament. No sé com hagués estat la meva vida com a actriu, no soc massa farandullera ara que penso, però era jove i pensava que em volia dedicar a allò. Llavors, la segona opció que vaig posar, com us deia, era periodisme. Creia que la tele i la ràdio eren unes coses, algo que s'assemblava molt, que jo volia fer. Jo escoltava molta música, em llevava molt d'hora als matins al cap de setmana per escoltar radiofórmules, sentir les cançons que a mi m'agradaven, que estava amb el play rec allà a punt, i em posava a gravar i, hòstia, sortia el locutor, deia, però per què parlen damunt de la cançó que a mi m'agrada? Llavors,
Jo crec que escoltar tanta ràdio durant tants anys, alguna cosa va quedar, no? Perquè vaig començar fent ràdio i és per mi una de les feines més agraïdes que he tingut. Mentre feia la carrera a l'Autònoma, era quan la carrera de periodisme encara durava 5 anys i era llarga. I no sé si això deu haver canviat o no, però a la meva època els 3 primers anys de carrera es feia teoria, única i exclusivament, i quart i cinquè feies pràctica, però trepitjaves un plató de tele un cop l'any i un estudi de ràdio el segon any. Per tant, diguéssim, les pràctiques de la facultat eren a quart feia ràdio i feies un programa de ràdio o 4 notícies i a cinquè tele. I aquesta feina nostra, la teoria va molt bé, però no serveix a gaire res, sincerament, us ho dic, sincerament, vull dir, hi ha molt intrusisme i podem veure un metge per fer de metge necessita la carrera de metge, un advocat per fer d'advocat necessita la carrera d'advocat. En el món del periodisme hi ha un ventall molt ampli. Jo he treballat amb historiadors, he treballat amb economistes, he treballat amb gent que ha fet ciències polítiques i tots ells amb càrrecs dins del món del periodisme. I fins i tot, si us hi fixeu, molts dels tertulians són periodistes, però l'origen de la seva carrera és un altre, historiador de l'art, com us deia, o diverses coses. Llavors, l'important quan fas una carrera és buscar-te la vida. Sempre t'has de buscar la vida en aquesta feina, perquè aquí és una cosa allò... es tanquen 10.000 portes i has d'anar a buscar la finestra que s'obre. Però jo el que vaig fer va ser anar a apostar per la ràdio local. Jo crec que és la gran escola. Crec que tothom que es vulgui dedicar al món del periodisme ha de provar de treballar a la publicació del municipi, de barri, a la ràdio d'aquella ciutat, a la ràdio o a la tele d'aquell poble i intentar aprendre tot allò que la facultat no et deixa. Jo vaig anar-me a la Ràdio Ciutat de Badalona, vaig tenir la sort que un amic meu de la facultat feia ràdio allà i allà vaig arribar i em van dir, vols fer un programa? Doncs mira, el diumenge a la tarda. I vaig dir, perdona, un programa de cop i volta, però això què és? I vaig estar 4 anys fent un programa de teatre musical, que és allò que jo volia ser i al final no vaig arribar a ser, i el periodisme, que és el que m'havia convertit, jo em vaig convertir en periodista, em va permetre fer un programa sobre teatre musical. I allà ho vaig aprendre moltes de les coses, com per exemple parlar davant d'un micro, aprendre a respirar, aprendre els temps, aprendre els silencis, tot allò que hi ha molta teoria a la facultat, però que després a l'hora de la pràctica no pots portar a terme. Vaig estar 4 anys a Ràdio Ciutat de Badalona i entrar en contacte amb un mitjà petit ja et posa en contacte amb altra gent, perquè hi ha un esdeveniment i allà s'hi planten els mitjans grans però també els petits i allà entres en contacte amb altres periodistes i els que fem les notícies, els que fem la feina d'anar a cobrir les cròniques o el que sigui, com us deia, som un gremi que tots ens coneixem o acabem fent pinya, coneixes gent i vaig entrar també a treballar a la cadena SER. La cadena SER necessitava un corresponsal del districte de Sant Martí i jo era de Sant Andreu, però me'n vaig anar a Sant Martí a fer notícies. Clar, jo ara penso, jo vaig començar a fer això quan no existia internet. No hi havia internet, no hi havia telèfons mòbils. Hosti, però tampoc fa tant, no? No fa tant, no? Doncs no fa tant, però això passava. Llavors, Google, no hi ha Google, perquè no existia internet. Llavors, les notícies ens arribaven a través d'un teletip, nyigui-nyigui, d'agulles, i les cròniques les havíem de passar amb una cabina de telèfons. Això sabem tots què és, no? Perquè hi ha gent molt jove, però hi ha una cosa que abans existia que es deien cabines de telèfons. Llavors tu anaves amb el teu caset, això també ja ha passat a millor vida, gravaves i anaves a la cabina de telèfons, marcaves, hola, us passo la crònica i posàvem l'altaveu a la cabina de telèfons, que recordo que a les cròniques se sentia cloc-cloc com anaven caient les monedes moltes vegades a les cabines. Però és que de tot això s'aprèn. Jo crec que cada una d'aquestes coses, més enllà de ser un anecdotari, quan un es torna una mica vell i explica la seva vida i miracles, doncs també és aprenentatge. I una cosa va portar a l'altra, de la cadena SER me'n vaig anar... Estava a Ràdio Ciutat de Badalona i a la cadena SER i vaig dir, bueno, escolta, jo ja m'he cansat de fer això, anem a fer-nos pesats. I es tracta d'això, de fer-te pesat. Ja tenia en el meu currículum un títol, però 4 anys a Ràdio Ciutat de Badalona i corresponsal de districte de la cadena SER. Per tant, aquesta noia ja parla pel micro, ja ha enviat cròniques, ja no és només el títol sota el braç. I me'n vaig anar a Ràdio 4 un estiu. Aquell estiu a Ràdio 4 vam treballar amb la Sandra Berneda, a més, que ara ella està a Telecinco, suposo que la coneixeu tots, i totes dues fèiem un programa a l'estiu. Es va acabar.
El periodisme les coses acostumen a acabar-se ràpid, no? És com les pràctiques, que és com, hòstia, quan n'hi ha pres, te n'has d'anar. I dius, bueno, doncs és igual, allò segur que servirà per alguna cosa. I me'n vaig anar a la COPE, jo me'n vaig anar tot arreu, picava per telèfon, trucava a les portes, hosti, que és pesada, trobo que aquesta noia, sí. I al final jo crec que per insistència em van dir, va, vine, i vaig dir, vull fer ràdio. Llavors vaig entrar a la COPE, o sigui, he treballat a mitjans molt diferents i hi ha anys llum de la meva ideologia. Ho dic per tot el que després es pugui pensar respecte al que ha passat amb el meu acomiadament. I a la COPE vaig estar-hi 4 anys més, vaig entrar a fer un programa de viatges, Viajar és un placer. Vaig aprendre a fer ràdio en castellà, que això també a vegades és important, no? Perquè segons com se'ns nota molt l'addicció. I també feia informatius. I, bueno, suposo que en la línia de protestona que tenia em van fer l'informatiu religiós. I jo vaig dir, però si soy la persona menys indicada, l'informatiu religiós és, bueno, allò, doncs ara l'informatiu religiós. I vaig dir, jo crec que us equivoqueu, però bueno, el farem. Llavors jo preparava l'informatiu religiós, que anava després de la missa els diumenges, el gravava i deia, hòstia, què explico? Trucava al visat i deia, què em podeu dir? Això. Dic, bueno. Llavors me tocava a ONGs, intentava fer un poti-poti. I jo crec que després d'un mes de veure que no ens interessava la línia que portava el meu informatiu religiós van decidir que era millor que no fes jo. Que em fa gràcia explicar-ho moltes vegades. Va acabar la COPE, mentre jo estava a la COPE vaig entrevistar l'Albert Tom. Va fer un llibre que es deia Els veïns de dalt i me'n recordo que el vaig trucar, vaig dir, vine que t'entrevistem, no ens coneixíem de res i aquell dia el vaig entrevistar i la cosa va quedar allà. I mentre jo estava a la COPE, companys meus d'allà, hi havia una cosa que es deia Canal Meteo, canal satèl·lit. Hi havia una plataforma que era el canal satèl·lit digital i tenien 2 canals, un que es deia, no me'n recordo, i l'altre que era Canal Meteo, i eren canals del temps. I jo tenia una companya de la COPE que se'n va anar allà a fer de dona del temps i busquen gent, dic, doncs anem a provar-ho i m'agafa i vaig dir, si no en sé del temps, però és una experiència més perquè el meu jefe era el Tomàs Molina, tot eren gent que començava, llavors hi havia els físics, hi havia els biòlegs i llavors hi havia els periodistes que intentàvem explicar la informació del temps. I més recordo que em va agafar un mes d'agost que fotia sol cada dia i vaig dir, mare de Déu senyor, què expliquem aquí? Però ho recordo com una època molt entranyable, va ser la meva primera experiència en tele i, vulguis o no, aprens a perdre-li la por a la càmera, no? El meu futur no era ser dona del temps i de Canal Meteo BTV buscaven gent per fer un informatiu perquè una companya de BTV se'n anava a treballar a Madrid i vaig fer el càsting, vaig fer el càsting i em van agafar i llavors vaig deixar de fer de dona del temps i em vaig posar a fer un informatiu matinal amb el Carles Prats, el que fa el TN ara al migdia. I llavors vam estar fent l'informatiu Hola Barcelona pels matins i després també vaig estar fent informatius al cap de setmana, presentant debats electorals i eleccions i cobrint, penso que a BTV vaig estar-hi un any i mig llarg o 2, no me'n recordo. Llavors allà vaig aprendre a fer tele d'una altra manera, no? I fer peces i anar-te'n a cobrir coses als barris i a part doncs presentar notícies. I estant a BTV va sortir una convocatòria de Catalunya Ràdio i a mi que la ràdio és el que sempre m'ha agradat més, vaig dir, me'n vaig. I vaig trucar i vaig dir què s'ha de fer. Vam fer unes proves i em van agafar. I vaig dir, doncs me'n vaig. I me'n vaig anar a Catalunya Ràdio, perquè el meu somni era treballar a Catalunya Ràdio, la casa gran, era l'emissora nacional de Catalunya, i me'n vaig anar allà. I em diuen, et toca economia. Dic, no, economia, però si jo soc de lletres. Dic, no pot ser, dic, no em podeu fer això, dic, no en sé, ja n'aprendràs. Dic, no, per favor, economia, no. I va tocar economia. I em vaig passar tot un estiu explicant que era l'IBEX 35 i parlant amb gent i fent notícies econòmiques i la borsa i vaig pensar, senyor, això què és, no? I la vida té aquestes coses. Jo feia un mes i mig que treballava a Catalunya Ràdio i em truca l'Albert. Jo no havia tornat a saber mai més res de l'Albert. I l'Albert em va explicar que hi havia una cosa que es posava en marxa que es deia RAC1 i que buscava gent per fer un programa. L'Albert, de fet, RAC1 ja funcionava, ara estan celebrant els 15 anys, el mes de maig em sembla que havia posat... Feia 3 mesos que l'Albert feia els caps de setmana a RAC1
i li havien ofert, de cara a la temporada següent, fer els matins de RAC1. I em van trucar, volem que vinguis. Dic, però si fa un mes i mig que estic a Catalunya Ràdio i què voleu que faci? Bueno, que farem els matins i RAC1 i... Llavors, a vegades un pensa les decisions que ha de prendre a la vida, el que us deia, no? Segurament ara potser no m'hagués arriscat tant perquè als anys crec que et tornen conservador. Jo era jove, aquella època encara, i vaig arribar a casa i vaig pensar, ja, economia i Alberto. Vaig pensar, hi havia el Fuentes, hi havia el Toni Soler, la gent de la tele, i vaig dir, hosti, això pinta bé, si més no pinta divertit. I vaig anar a parlar amb el meu cap d'informatius i li vaig dir, mira, me'n vaig. Me'n vaig perquè m'han trucat per treballar a RAC1. Què és això, RAC1? Això RAC1 no ho coneix ningú. Dic, no, ja ho sé. La classe influent d'aquest país escolta Catalunya Ràdio. I jo li vaig dir, escolta'm, jo estic bé a Catalunya Ràdio, però a mi l'economia, de veritat, és que no ho sé fer. O sigui, no és que no ho sàpiga fer, és que jo necessito trempar amb la meva feina. I no, a mi fer notícies d'economia, poseu-me a fer sanitat, que medicina m'agrada. No, aquí tothom ha d'anar allà on li toca. Això és una de les coses que em va sobtar molt del món públic, l'empresa pública. I després es va pagar una sèrie de peatges. Es va treballar les nits, durant 2 anys, els caps de setmana, matinals, i vaig dir... Us necessito preguntar una cosa. Em jureu que no faré l'helicòpter del temps? Ah, no t'ho podem dir. Dic, no, és que tinc pànic, o sigui, jo no puc pujar a l'helicòpter a fer el trànsit. El temps no, el trànsit, No, és que això és una feina, diu, és la mateixa feina. Dic, si no és perquè no m'agradi, o sigui, no és perquè no valori qui fa la informació del trànsit des de l'helicòpter, dic, és que em fa pànic i no podré fer la meva feina. No t'ho puc assegurar. Llavors vaig dir, me'n vaig a RAC1. I em van dir que m'equivocava. Que si els digués que m'han anat... No recordo molt la frase de qui era el cap d'informatius d'aquella època. Em va dir, si em dius que te'n vas a treballar de redactora de política de la Júlia Otero ho entendria, però això del RAC1 no s'ho escolta ningú. Vaig dir, mira, saps què? Dic, ja veurem com en surto o no. Dic, jo ara me'n vull anar. I me'n vaig anar. I vaig estar un mes i mig a Catalunya Ràdio, que era el lloc on jo havia volgut treballar sempre, però vaig marxar perquè no m'agradava aquella... No és un caprici, és que jo crec que és molt important estimar la teva feina i que et faci trempar, el que deia, no? Llavors, a mi el peatge que em feien pagar d'estar a l'economia, potser toca l'helicòpter, potser... Hosti, jo no sé, és que no vull acabar malament i amargada. I me'n vaig anar a RAC1. I a RAC1 vam fer els matins amb l'Albert i a mi em va tocar fer la unitat mòbil, que la unitat mòbil és fer la calle, que dic jo, fer el carrer, trepitjar al carrer, anar cada dia a inventar-te alguna cosa que passi, buscar llocs, la veu de treure la ràdio al carrer, no? I me'n recordo que quan vaig arribar a RAC1 i em van ensenyar el mòbil, vaig dir, això què és? O sigui, un cotxe en forma d'ou que no tenia forma d'unitat mòbil, allò. Jo venia de Catalunya Ràdio que en tenia 7 aparcades a la porta. I arribo a RAC1 i diu, això és la mòbil. I era un cotxe que semblava de fira, una cosa molt estranya, no? Fins al punt que al començament RAC1 no ho coneixia ningú i anàvem amb el meu tècnic als llocs i, hola, som de RAC1, què és RAC1? Què és RAC1? És l'emissora del Grupo Godó, RAC1, bueno... I un dia amb un semàfor, aquesta anècdota l'explico sempre, és real, Estàvem en un semàfor aparcats amb la unitat mòbil amb el meu tècnic i de tot un plegat un senyor obre la porta del darrere del cotxe i s'asseu. Vostè qui és? Fa 20 minuts que us espero. Dic, però vostè qui és? Al cotxe, he trucat al RAC fa 20 minuts que us espero. Dic, senyor, que nosaltres no som del RAC, que som una emissora de ràdio. I és real, i aquesta és verídica perquè l'expliquem sempre amb el Sergi, amb el tècnic aquell dia. N'han passat moltes de gent que... O sigui, començar una ràdio de zero, a mi una de les coses que més em satisfà és haver-ne format part, no? Ara celebren 15 anys, RAC1 és l'emissora líder de Catalunya, en totes les franges horàries. Han inventat una nova manera de fer ràdio, crec que tots hem estat partíceps, que l'Albert, els matins, quan fèiem l'hora del pati, ja amb el nom, o sigui, el magazín del matí es digui l'hora del pati, hosti, això poc sèrio pot ser, i no. I parlàvem d'informació veraç, estricta, rigorosa, teníem de tertulian gent que habitualment no feia de tertuliana, teníem de tertulià el Gerard Quintana, per exemple, no? I jo crec que vam innovar molt, es va obrir un camí de fer una nova manera de fer ràdio i crec que avui dia RAC1 està recollint els fruits de tots els que la van posar en marxa i han seguit fent aquesta nova manera de fer ràdio que avui s'ha convertit en líder. I vam estar a RAC1 fent els matins amb l'Albert
4 anys i li van oferir fer les tardes de TV3, que la Júlia Otero se'n anava a fer la columna i l'Albert diu, va, anem a fer tele. Hosti, vols dir que ara hem d'anar a fer tele? Amb el bé que estem aquí, que ara ja ens coneix la gent, amb el que ens ha costat que ens conegui RAC1, ara tothom deia RAC1 i ja sabia una mica què era, no? Però per sort l'Albert sempre ha tingut una visió, ha estat molt visionari, no diguéssim, i totes les coses, tots els projectes en els que s'ha ficat han estat un encert. I vam deixar de fer ràdio, a mi em va saber molt de greu, jo la ràdio l'estimo molt, crec que és de les feines que he fet la més apassionant, i ens en vam anar a TV3 a fer el club. I vam tenir la sort d'estar 5 anys fent les tardes, sent líders, en una època en què hi havia molts calés a la tele, les coses com siguin, jo crec que avui dia no tindríem ni els mateixos mitjans, ni ens cuidarien igual de bé com ens vam cuidar en aquella època, vam tenir sort i crec que un programa durant 5 anys estigui en la franja de la tarda sent líder crec que és molt important, no? I que demostra que en certa manera es feien bé les coses però que també vam encertar l'època, jo crec. I vam anar a fer tele, que és un mitjà diferent, vam entrar a la tele pública, però una de les coses que he après és que, i us ho he dit abans, informatius i programes no és el mateix. Jo crec que informatius es miren molt què es diu i com es diu i a programes no tant. Vam estar fent les tardes a TV3 5 anys fins que el juliol del 2009 l'Albert va dir plego, se'n va cansar. I amb ell vam plegar tots i ens vam quedar sense feina altra vegada. I vam dir, doncs, a buscar-nos la vida. I vaig veure que la Maria Casado dels 59 segons se'n anava a Madrid i buscaven una presentadora. Jo me'n recordo l'estiu a Formentera, estava sense feina i veure el diari Avui. Televisión espanyola, sin presentador per al 59 en català, sense presentadora per 59 segons. Vaig dir, bueno, com pot ser que no trobin a ningú? Dic, doncs vaig a provar. I vaig tenir la sort de coincidir en un acte amb la cap de comunicació d'allà i buscaven gent. Busques feina? Sí, dic jo, busco feina. I sempre he agraït que Televisió Espanyola confiés en una persona que venia de fer un magazín a la tarda on el Maclari li fotia pastissos pel cap, la tallava en trossos, m'espantava, em feien cridar, on cantàvem un karaoke i fèiem totes aquestes coses que es fan en un magazín de tarda. Llavors, cada cop i volta et fitxin per anar a fer un programa informatiu, per mi va ser una mostra de confiança de Televisió Espanyola, en especial del Francesc Cruanyes, que era el director en aquella època dels 59 segons, i van apostar perquè fos jo la persona que ho fes. Per tant, vaig recuperar altre cop el meu passat en el món dels informatius, que havia fet a BTV i que havia fet els matins de RAC1, i fins avui. Mentre he estat a Televisió Espanyola he fet també el Gent de Paraula, que és un programa que em va encarregar a la casa d'entrevistes. Jo crec que una de les reflexions que he fet durant tots aquests anys és que els que ens dediquem a aquesta feina tenim l'enorme privilegi de tenir a l'abast gent que la resta de persones no podran tenir mai a l'abast. És a dir, que tu tinguis davant el president de la Generalitat o el cap de l'oposició o un científic que ha descobert un enzim que permet descobrir que la metàstasi es pot frenar, o jo què sé, o una model que és... M'enteneu? O sigui, jo crec que tenint a l'abast aquest tipus de gent tenim l'obligació de preguntar-los allò que la gent des de casa els preguntaria. I aquesta és la feina que he intentat fer als 59 segons i després el debat de la UA amb els polítics, fins que m'ha deixat. A mi la deriva que ha pres Televisió Espanyola... Jo vaig entrar a Televisió Espanyola sota el govern dels socialistes i en l'època en què el Fran Llorente era el director d'informatius. Era l'època en què, evidentment, els socialistes, tots els governs fiquen la mà dins de les televisions públiques i de les ràdios públiques. És un problema que es pensin que els mitjans públics són d'ells perquè el paguem tots. Llavors, crec que un mitjà públic ha de ser garantia de la pluralitat i jo crec que hi ha gent que ho dissimula més que altres. Hi ha gent que ho fa amb un descaro, no sé explicar-ho. O sigui, dissimulen molt poc. I jo m'he trobat amb això, m'he trobat que a l'època en què vaig entrar a Televisió Espanyola segurament també hi havia control, jo no el vaig notar tant, jo no vaig tenir mai la pressió ni la sensació d'intrusisme ni la sensació que em controlaven els guions ni que em vigilaven com l'he tingut ara. I jo he exercit el meu dret a discrepar. El programa del debat es decidia en uns despatxos
entre la direcció de la tele i el director del programa. I no hi ha Mancruanyes, jo a Mancruanyes, l'època de Mancruanyes, el programa s'ha fet sempre a la redacció. A l'acabar de pujar el Partit Popular, el programa va deixar de fer-se a la redacció i va passar a fer-se als despatxos. I jo aquell programa no el signo, però la imatge d'aquell programa era jo. Jo era la cara del debat a la U. Jo era la que m'enduia tots els cops de la gent que s'ho mirava com a espectador i li semblava que allò no estava ben representat o no estava o no els semblava una taula plural. Per tant, jo, els últims mesos a la tele, el que he fet és queixar-me. Creia que molts dels debats que fèiem no eren un mirall del que la societat catalana estava vivint en aquest moment. I jo aquí estic, sense feina. Però amb la consciència tranquil·la. Com sabeu, s'ha dit que és un acomiadament disciplinari. Ja entenc poc de coses legals i laborals, però m'han dit, perquè m'han dit, un acomiadament disciplinari hi ha d'haver un expedient obert amb 3 faltes greus. Jo no he tingut ni un expedient obert, ni ningú m'ha comunicat que hagi comès cap falta. A mi d'un dia per l'altre, tornant de les vacances de Nadal, em van cridar els de Recursos Humans i vaig entrar allà i en una taula hi havia la de Recursos Humans de Barcelona i un senyor, com si fos George Clooney, a Indie, aquella pel·lícula on el tio es dedicava a acomiadar el personal, no era George Clooney, malauradament, però venia a fer-me fora. És a dir, ni el director de la tele, de l'empresa, ni el cap d'informatius, ningú va donar la cara, no? Van portar un tio de Madrid que no m'havia vist ni mai, no sabia ni quina feina feia, acomiadar-me, em van entregar una carta d'acomiadament per un acomiadament disciplinari, per mostrar objeciones a les directrices de la empresa, no sé, aquestes coses que s'han publicat. I ara intentaré que es reconegui que això és un acomiadament improcedent, més que res perquè ells tenen tota la potestat de fer-me fora com a treballadora indefinida que era i no fixa. Un fixe és molt difícil fer-lo fora, però en el fons jo crec que se m'ha utilitzat com un avís a navegants. Ve un any electoral, un any complicat, hi ha una cosa que es diu Podemos, que ha sortit per aquí, i les enquestes fan que ara mateix el partit del govern vagi de baixa. Llavors ha de ser un any potent, o sigui, informativament parlant, molt potent i molt a favor d'ells. Aleshores, segurament per la casa jo no era la persona més indicada per presentar el debat. Fins al punt que jo, abans d'anar-me'n de vacances de Nadal, vaig demanar al cap d'informatius de deixar de fer-lo. Vosaltres estareu més còmodes i jo no em sentiré tan malament. Però no em van deixar, em van dir, no, tu has de fer el debat, perquè si deixes de fer el debat, deixaràs de fer gent de paraula. I me'n vaig anar a vacances de Nadal i tornant vaig preparar el debat i ja no el vaig presentar, perquè em van trucar i em van dir, és que mañana ja no puedes entrar en la tele. Vaig pensar, però aquí ets... I res, i fins avui. Aleshores, la meva experiència de periodista, tot i això és bona. Com us deia, és un estil de vida. Hi ha algunes coses que m'he apuntat que no volia oblidar-me, no? Jo penso que, com us deia, tenim accés a gent, és a dir, jo crec que tenim el deure de, com a empresa pública parlo, Televisió Espanyola en aquest cas, el deure de, a un polític que tenim al davant, preguntar-li, insisteixo, allò que s'està preguntant al ciutadà. I que nosaltres hi tenim accés i que el ciutadà no en té. Per tant, com és una tele de tots, que la paguen entre tots, crec que hem de fer aquesta feina, és obligació nostra fer-ho. No podem treballar pressionats per... Això no els farà gràcia als de dalt. I jo, al final, havia treballat una mica així. Culpa nostra també, És a dir, si els periodistes acceptem... Jo sempre dic que la censura és una merda, però és molt pitjor l'autocensura. La censura és una merda, però l'autocensura, que és allò que fem nosaltres abans, perquè no ens renyin, és pitjor. Treballar amb por fa que no podem fer bé la nostra feina. I ens ho trobarem a tot arreu. Segurament, amb qui fa de no sé què, no es pot encarar el jefe, perquè passa a tot arreu, però en el món en aquesta feina nostra, en el que intentem és explicar què passa, crec que hi hauria d'haver un plus de llibertat en aquest sentit, no? I els anys m'han demostrat que això és una mica una utopia, com allò que les facultats et diuen has de ser objectiu, això és mentida, ningú és objectiu, tothom enfoca allò que passa a la seva manera, tu tens uns ulls, tu veus què està passant i explicaràs allò des del teu punt de vista, intentaràs ser el més objectiu possible, però l'objectivitat allò 100% és molt complicada perquè tots tenim sentiments i tots tenim les nostres ideologies. Crec que és important formar-se, no n'hi ha prou amb el títol, no serveix. El títol està molt bé tenir-lo, però a mi no me l'han demanat mai enlloc, només a Televisió Espanyola me'l van demanar. Llavors, amb un títol sota el braç no n'hi ha prou. I crec que avui dia hi ha una cosa que està al nostre abast que a la meva època no existia. Per començar internet, jo com us he dit vaig començar a treballar sense internet, jo havia de buscar les coses al Google no sinó a l'enciclopèdia. Les notícies arribaven a través del teletip,
avui dia hi ha Facebook, hi ha Twitter. Tots, com a opinadors que podem ser o articulistes, podem crear un blog. Aquest blog nostre pot ser la millor carta de presentació, perquè el podem publicitar a través de les xarxes. Podem fins i tot citar a través de Twitter senyor Trias o alcalde o no sé què, i els de premsa s'ho miraran. I si allò els agrada, hi ha molts guionistes avui dia del Colònia, del Cracòvia, molta gent ha sortit de les xarxes, no? Allò, hòstia, un tio que semblava un friqui ha acabat sent un guionista d'un programa d'humor. Per tant, jo crec que avui dia és important utilitzar totes aquestes eines que estan al nostre abast, que també fan mal. També fan mal perquè llavors sembla que qualsevol pot fer la nostra feina, que abans era important que el periodista anés al lloc dels fets i amb els seus ulls veiés què passava i fes la foto i escrivís la crònica, i avui dia qualsevol ciutadà del carrer pot convertir-se en periodista. Per tant, jo crec que haurem d'aprendre a treballar en aquesta situació. Els mateixos diaris de premsa de paper tenen la seva edició digital, per tant ells mateixos s'estan fent la competència. Hosti, és que el paper mor, ja, però és que vosaltres heu tret un diari digital, no? Per tant, ens hem educat molt en la cultura del gratuït, l'ara, que es va picar i comences a llegir l'article i se't queda borrós, i hòstia, l'he de pagar, no? Doncs cada cop més haurà de ser així, no? Pagar per la nostra feina, perquè és que si tot és gratuït, els nostres sous seran miserables, i acaba sent així. Llavors, m'he trobat moltes vegades amb gent que fa coses gratis, mira, durant un temps per aprendre, per poder fer tot allò que a la facultat no pots fer, per poder agafar experiències, saber com es treballa, el que es diu un estudiant en pràctiques, un becari, sí, però sabem dir prou, s'ha de saber dir prou, perquè si no s'aprèn el pèl, no? I jo crec que és important que la crisi en la que ha entrat el periodisme és també per això, no? Perquè cada cop la professió és més precària, i crec que això ho hauríem de batallar entre tots. I els que sou dones, jo he estat mare amb 41 anys i ho he estat tard perquè la meva prioritat a la vida ha estat el periodisme, i jo em pensava que una dona periodista no podia ser mare. No t'hi volen, si ets mare, aquesta feina, amb un nen que has d'anar a fer papilles i no sé què, i no té horaris, aquesta feina no té horaris, i sigueu mares i pares quan us doni la gana, que el periodisme no us ho freni. El Cesc Vicente va estar la setmana passada aquí, no? I se'n va anar a la Xina, i el Carles Prats, que vaig estar l'altre dia amb ell, si li surt una feina no sé on i té fills, se n'aniran els fills. La Raquel Sanz ara mateix està als Estats Units i els fills han anat cap allà, és una gran experiència pels fills també, no? Per tant, si voleu ser pares i si voleu ser mares, que la feina no us freni. I si tenen la barra, perquè això passa, de preguntar-vos, teniu pensat ser mares? Pregunteu-los amb ells si quan van accedir a aquest lloc els hi van fer la mateixa pregunta, ja està. I us ho dic com a experiència personal, perquè he estat mare gran amb 41, ara ja em queixo de bòlit, però és la millor feina que he fet a la vida de mare. Després a la periodista, però que el periodisme, que és una feina que reclama molt, no us tregui les ganes de poder ser. Queda molt feminista això, però és que ho sento així, realment. El meu objectiu era ser periodista, jo volia menjar el món, jo volia ser Inconí, jo volia ser Dom, jo volia ser l'Àngels a Barcelona, jo volia ser tothom. I el temps et va situar al lloc i vas fent la teva feina i va passant l'edat. Llavors jo crec que també hem de tenir molt clares les prioritats, no? I la meva prioritat era la feina, fins que un dia vaig dir, ara ja no. Ara la meva prioritat és la vida, en general. No sé, segurament m'he deixat moltes coses, però... Home, Déu-n'hi-do, Sí? Sí, Déu-n'hi-do. Hem fet un repàs molt interessant. Es nota que això de la comunicació, no sé si era per cantar o per què, però que ho portes a la sang. Ara obriríem el torn de preguntes. No sé si algú... Ha parlat clar la Cristina, però no sé si algú de vosaltres té alguna qüestió, algun dubte que li vulgui plantejar. Podem aprofitar l'oportunitat que la tenim aquí. Josep Arpila, s'anima. Bona tarda. Què tal, Josep? Bones, bé. Et volia fer dues preguntes. Una cosa, abans deies de la universitat, que fins a tercer o quart de carrera no... Jo vull reivindicar molt el que fem aquí a Tarragona, perquè segurament molts són de la Universitat Rovira i Virgili, i quan has dit he pensat, home, doncs jo com nosaltres quan vam començar des de primer que vam fer TV, ràdio, vam fer moltes pràctiques, vull dir, vam començar a una universitat petita, però que a poc s'ha anat fent gran, i que jo també vaig començar i vaig dir, bueno, vinc a Tarragona, potser faig cap a Barcelona, i la veritat és que vaig estar molt content de poder estudiar aquí a Tarragona. Molt bé. Feta aquesta reflexió, dues preguntes. A nivell, tu estaves a programes, però no sé com has viscut tots aquests últims anys a la televisió espanyola amb la gent d'informatius, sobretot hem vist els últims mesos
que s'han intentat reivindicar molt, que han fet aturades, que s'han intentat manifestar i explicar a l'opinió pública tot el que estava passant allà dins. M'agradaria saber tu també com ho has viscut en aquest sentit i també com has viscut el moviment que han fet després del teu acomiadament, una mica estrany també, al meu entendre, perquè crec que l'Oriol Novis el van fer fora del cap de setmana o va marxar ell i ara ha tornat precisament a ocupar el teu lloc. També això com ho havies viscut? Va haver-hi una època... Jo he estat molt bé a Televisió Espanyola, he pogut estar informatius a programes, durant molt de temps he estat treballant a gust i ho dic de veritat, la cosa va canviar quan de cop i volta va entrar el Partit Popular i el programa va deixar de fer-se les redaccions, és a dir, passava un control de quins analistes havien de venir. Jo deia, escolta, jo crec que ha de venir aquest diputat, perquè té 3 diputats al Parlament, aquest senyor l'ha escollit el poble. Ja vindrà. No, però és que sabeu què passa? Que l'Albert Rivera quan en tenia 3 venia. Aquest senyor perquè no pot venir. Ja vindrà, ara no. Llavors aconseguíem fer un dúplex des del Parlament, no tenir-lo en persona per parlar només de la Comissió Pujol. Totes aquestes coses incomoden. Jo crec que el que està passant a Televisió Espanyola és important que se sàpiga. Com a catalana, que el dia 11 de setembre, en una manifestació amb 1,5 milió de persones al carrer, aquesta notícia sigui la 5a notícia en un telediari, jo vaig sentir vergonya a treballar. Vaig sentir vergonya. Em vaig voler morir. Perquè com ho defenses? Perquè tu com a treballador d'aquella tele no pots dir públicament que és penós i vergonyós el que ha passat. Tinc un company, en Francesc Cruanyes, que va fer un tuit on posava, això era respecte al, crec que va ser sobre el 9-N o sobre, no sé si va ser sobre la imputació del Mas, no estic segura, però va dir, era un informe setmanal i textualment, ell com a treballador de la casa, valent i amb molt de valor, que es falta molt en allà, va dir, com a català sento ràbia, com a periodista fàstic, i com a treballador de Televisió Espanyola vergonya, no? Perquè és molt heavy poder dir això, però és que si no ho denuncies, allà dins hi ha professionals molt valuosos, molt importants, i la imatge que està tenint Televisió Espanyola en aquests moments és producte ara mateix de la gent que la mana, de la gent que la gestiona, val? Però també és culpa nostra, perquè no som capaços, i està molt bé plantar-se en una redacció i a la porta del director i asseguts i batallar-ho i tal, però i després què? L'endemà continuem la nostra feina. Llavors jo crec que és important feines com les del Consell d'Informatius que denuncien la manca de pluralitat, que no es pot treballar amb llibertat, que jo penso que això està bé, que hi sigui. I jo a Televisió Espanyola els últims mesos ho he passat malament, perquè no m'agradava la manera com s'estaven donant les informacions. Segurament a Televisió de Catalunya passa el mateix. Jo parlo des de la meva experiència a Televisió Espanyola. A Televisió de Catalunya estic segura que hi ha molts treballadors que se senten incòmodes amb la línia editorial que ha pres la casa. Segur, no us dic que no, jo no m'hi vaig trobar perquè jo a l'època de TV3 estava treballant en programes i ens deixaven molt tranquils, tot i que entrevistàvem polítics, com era un programa a la tarda no ens tocaven massa els nassos, no? Quan jo l'última temporada, al juny, m'avisen i em diuen hi ha un any difícil, aquí no estem per la secessió, no sé què, ja treballar en aquesta situació d'incomoditat, de no poder explicar, de no poder entrevistar un tio que té 3 diputats al Parlament perquè no els agrada, doncs tenim un problema. Llavors això crec que és important que es continuï denunciant, sempre i quan el problema és que s'està arrossegant la imatge de Televisió Espanyola, està baix de tot, no? O sigui, intentaran remuntar-ho potser amb alguna sèrie, però realment que els informatius que havien obtingut premis als telediarios eren líders d'audiència, que avui dia no se'ls miri ningú. Jo quan veia la uno ni la pongo, hosti, a mi em fotia mal això, perquè jo pensava, però què està passant, no? Bueno, això d'una banda, i el del Nolis, és que no sé què ha passat amb el Nolis, no sé res. Jo crec que el que ha passat és... Hosti, el de la crisi ha sigut un merder important, anem a posar el Nolis li venia de gust fer-ho, i així es veurà que no ha estat una cosa ideològica la seva, que ho va ser en certa part. El que a mi m'han dit, el dia del 9-N, hi va haver merder en aquella al telediario i aleshores se'ls va cessar amb ell i l'editora. Però per què ara està el Nolis presentant i... no sé. Jo pel que ha passat, jo el que puc dir és que estic agraïda a molts polítics que han mostrat el seu suport a la professió, sobretot, gent de tots els mitjans, a les xarxes socials, que d'alguna manera han defensat una mica la meva feina i han lamentat el que ha passat. Per tant, no tinc queixa, perquè estic sense feina, però a veure, intentarem sortir-nos com hem fet sempre, no s'acaba tot allà. I en qualsevol cas crec que és trist que... Havent-ho pogut fer d'una altra manera, és trist la manera que han triat de fer-ho. Crec que és la menys encertada, però
últimament l'encerten. Tenim una altra pregunta per aquí. Bona tarda, Cristina. Una doble pregunta. La primera, ja que hi ets a la casa, doncs m'agradaria saber també quina era l'opinió que es va viure entre els treballadors després de poder veure en el seu dia el que va ser l'entrevista del Sergio Martín al Pablo Iglesias a la noche en 24 hores, sobretot després de dir-li el bona nit i els atacs que li va portar a terme. I en segon lloc, també reincidint amb el tema de Televisió Espanyola, si el fet de no tenir publicitat, aquests anys que ja porta sense tenir anuncis, si això també incideix en alguna qüestió en el fet de la pròpia televisió i també en els treballadors, finançament, sous, etc. Segurament això segon que dius ens ha fet més mal que bé, perquè la publicitat són diners que hi havia a la tele, no? Després què es feia amb ells no ho sé, però en qualsevol cas jo vaig entrar a Televisió Espanyola que hi havia publicitat, el programa es feia en directe, hi havia públic i això va durar res, perquè que van treure la publicitat van baixar els ingressos, aleshores es van baixar sous, no es podia sortir més tard de les 10 per no pagar hores extres ni nocturnitat, un debat que és una cosa que jo entenc que s'ha de fer en directe, es gravava, no? Perquè clar, els horaris d'emissió, és a dir, que et posin a les 12:30 o 3:15 de la matinada, qui ve aquella hora, no? Digue-li al masculí que vingui aquella hora. Que no venen. Això d'una banda, llavors jo crec que això ens ha fet més mal que bé. Sí, la veritat és que sí, perquè el que passa que s'hauria de plantejar si en les hores baixes que hi ha a la televisió espanyola si els anunciants apostarien per aquesta tele, no? Llavors potser ara és pitjor el remei que la malaltia, perquè intentar... Ara la televisió espanyola, com que no té publicitat, es nodreix del que paguen els altres, que sí que posen publicitat a les altres cadenes, però si ara torna a entrar publicitat de televisió espanyola, no sé fins a quin punt, estan com està tan baixa d'audiència, els anunciants apostarien per aquesta cadena. I el del Pablo Iglesias em va semblar lamentable. El que passa és que realment a la tele he viscut una cosa, això deu passar tot arreu, s'ha de vigilar molt què dius i quan ho dius i com. Perquè jo vaig dir a Facebook que em semblava lamentable aquella entrevista. Al Facebook hi tinc els meus amics. També em vigilava algun jefe, no es va aconseguir, perquè em pensava que eren amics també. A Twitter, que segueix tothom, he anat amb més de compte a veure què deia, no? Perquè a mi hi ha certes coses que deies que potser, tractant-se d'una persona pública com jo, que treballava en mitjà públic, intentava molt, si jo anava a manifestacions o no, si anava a votar o no, això no ho he dit mai públicament, creia que com a treballadora de telepública en aquells moments no havia de fer-ho. En qualsevol cas em va semblar lamentable, i el que em sembla més lamentable encara és que des de la casa es defensi aquella entrevista. Però és que el director de Televisió Espanyola a Catalunya ha donat una entrevista fa poc dient que a mi se'm va fer fora perquè jo no m'havia integrat, i després de 5 anys ve aquest senyor que portava 1 mes i mig a la feina i em diu que jo no m'he integrat. Però si són vostès que m'han dit a mi que faci un programa d'entrevistes i me l'han encarregat i m'han dit que moderi el debat, que és l'únic programa polític que hi ha a la casa, i llavors, bueno, entres dins de la roda, no? Entenc que hi ha gent que porta molts anys treballant allà, tenen una plaça fixa i s'amotllen. És a dir, ara entren aquests, doncs ja sabem què toca. Ara entren aquests, doncs ja sabem, i ho entenc i ho respecto, perquè hi ha poca feina i no pot anar un marxant dels llocs com amb l'alegria el que toca, no? El que passa que crec que un cop ets allà has de tenir la força i la constància i la tranquil·litat de poder defensar amb allò que creus. I si et foten fora, doncs mira, ens ho faran. Però crec sincerament que és important defensar la nostra feina, perquè si no som titelles, i jo crec que en el periodisme és explicar allò que crec que passa. Si no puc explicar-ho i a aquest senyor no li puc fer aquesta pregunta perquè és d'aquest partit que mana ara mateix, no vull fer la meva feina, no la vull fer. Llavors, l'entrevista del Pablo Iglesias em va semblar bastant lamentable. No sé si hi ha alguna pregunta més. Aquí. Hola. Tu has passat per mitjans tant públics com privats al llarg de la teva trajectòria, però m'agradaria saber la visió que tens tu respecte a la diferència entre mitjà públic i mitjà governamentalitzat, per dir-ho d'alguna manera, i quin creus que és el nostre paper a l'hora d'acostar els mitjans públics, tant espanyols com catalans, a l'utopia que tenen, per exemple, els mitjans europeus o especialment els nòrdics. És que és una mentalitat. Jo crec que això no ho canviarem. És una manera d'entendre. A Anglaterra, la BBC, que tothom s'omple la boca amb la BBC, no? Si un polític intenta influenciar un mitjà públic, qui queda en ridícul és el polític, no el mitjà. És a dir, quan allò se sap, qui surt perdent és el polític. És que no tenen nassos ni d'intentar-ho. Aleshores, crec que el dia que entenguem que un mitjà públic és de tots, dels que voten PP i dels que voten la CUP, i dels que voten no sé què, dels que voten... Al país tots, les veus hi han de ser totes representades, totes.
No pot ser que el govern, i sobretot en el cas de la majoria absoluta del Partit Popular, que a més escull el president de la corporació perquè els surt dels nassos, no? O sigui, fins i tot ara hi havia una iniciativa que era intentar que tot, que hi hagués majoria, poguessin la resta de partits intentar també dir la seva. Crec que és important, perquè tothom en una empresa col·loca de directiu algú que li és còmode i a sobre aquest busca al seu entorn algú que li sigui afí. Però en una tele pública, o sigui, en un mitjà públic, s'ha d'anar molt de compte, perquè crec que totes les veus han de sortir representades i que no pot ser que a un conseller, i ara parlo per Catalunya també, a un conseller no li puguis fer una pregunta incòmoda perquè hi ha hagut un caos amb una nevada i no se li hagi de demanar responsabilitats, no? Llavors, crec que és feina dels periodistes. Manaran ells, però fins que nosaltres des de dins no ens plantem, està bé fer assemblees, està fer vagues, jo sabia otra vez otra huelga, però no he vist que no sirve de nada, perquè realment fer vagues de què serveix, a part que treguen el sou d'aquell dia que fas vaga? Jo crec que és plantar-se. Si aquest senyor fa una roda de premsa a través d'un plasma i no accepta preguntes, no hi anem. Si vol dir alguna cosa, canviï una nota de premsa i nosaltres, com a periodistes, valorarem si allò és important o no. Però si nosaltres anem a cobrir una roda de premsa on no s'accepten preguntes, ja estem jugant al joc d'aquesta gent, no? I els blocs electorals és el mateix, no? O sigui, el senyor Mas, perquè ara mana, ha de tenir 20 segons o 25 i la CUP n'ha de tenir 3. Per què? No? Perquè és el repartiment dels escons, no sé, però jo crec que s'han de canviar moltes coses encara per ser europeus a nivell del mitjà públic, no? Em deia l'altre dia un company que a la tele alemanya, per exemple, en unes eleccions, en campanya electoral, tots els partits polítics, tots tenen el mateix temps. Tots. Potser hauria de ser així, no? No sé. Crec que s'han de canviar moltes coses, però també és important canviar-les des de dins. No és fàcil. Perquè a mi em van fotre fora, però si ets fixa, foten a fer passillos, saps què vull dir? I això passa, Llavors entenc que un diu, mira, saps què? Aquest si estarà 4 anys amb una mica de sort, quan el canviïn ja podré... Però amb aquest acomodar-se, la feina jo crec que va perdent prestigi i la nostra feina té menys importància, llavors, no? Ho veig així. A veure, futurs periodistes. Qui s'atreveix? Ai, no veus, aquí reclamen preguntes a les rodes de premsa i després no pregunten, que quan vulgueu preguntar no us deixaran. Tenim un valent. Bueno, hola. Una pregunta, porque siempre a todos se llena la boca de la BBC, que es el modelo, pero creo que mucho de la BBC viene del modelo de cómo se presupuesta, de que la gente paga, la gente decide si se puede pagar, si se quiere pagar, si lo hacen bien o no. ¿Ese modelo podría ser aplicable o a Televisión Española o a TV3 o...? Mira, entiendes el català? Sí, no? O sigui, bueno, si no et contesto en castellà és igual, però... És a dir, plantegem-nos ara que ens facin pagar per mirar la tele. Si ara per pagar un article diem em llegeixo el titular i ja en tinc prou. Però és que és una qüestió cultural. Als Estats Units, el New York Times, a molts diaris, un ha de pagar per llegir els articles d'opinió. Aquí ens hem educat en la cultura del gratuït. I ara, que és quan se n'adonen els mitjans de comunicació que tot gratis no pot ser, ara és quan tu li demanes a la gent que pagui i la gent diu, sí, home, vaig a pagar, jo pagar la ver la tele no la miro, saps? Però és que és així. I fins que no entenguem que allò que s'està fent val diners i que potser sí, podria ser un cànon, no ho sé, jo penso que és important preguntar-ho a la ciutadania, això, si estarien disposats a pagar o no un cànon, no? I de moment la ràdio és gratis, la tele és gratis, el diari l'has de pagar, no? Però crec que allà hi ha una feina i no pot ser tot gratis sempre, perquè crec que això fa que passin les coses que estan passant i que llavors els que hem de llegir o hem de veure la tele no tinguem cap mena de decisió ni cap poder al respecte, no? Si tu pagues tens dret llavors a exigir, no? Segurament. No ho sé, és un debat llarg aquest, però m'agradaria saber a quanta gent se li demanés si estarien disposats a pagar perquè hi hagués una tele diferent, si estarien disposats a pagar o no, Jo tinc els meus dubtes. Però bueno, no sé. Si no hi ha cap més pregunta... Per què? Sí? Farem un parell de preguntes més i... Bona nit, gràcies per l'assistència, per l'explicació de la teva vida amb alts i baixos, amb alegries i desventures. Tot el que n'has explicat de Televisió Espanyola, a mi em feia pensar en el nou, també, que tu a poc et vas adaptant, vas ser l'ancià, fins que arriba un punt que tanquen l'emissora i llavors ara correm i tots i queixem-nos tots. No sé fins a quin punt el poder que té el periodista
i quin grau és enemic d'ell mateix el propi periodista del que està passant al sector. Perquè clar, deies tu fins a quin punt estàs disposat a aguantar segons quines pressions per portar un plat a taula. Suposo que quan estudies periodisme certes coses ja les has d'assumir, el tema de ser subjectiu amb les teves notícies o amb el teu criteri o a quin preu et vens, clar, potser ja no estàs fent de periodista en aquell moment, sinó simplement estàs fent la teva feina, ser periodista passa a segon terme i al final no fer de periodista s'acaba carregant la teva pròpia feina com va passar a Canal 9, si d'un començament haguessin denunciat i s'haguessin plantat tots junts com a bloc, no crec que hagués arribat on ha arribat el tema, igual que Televisió Espanyola, si com a periodistes i el poder que es té com a tal, et deixes trepitjar i sempre hi ha algú que diu, bueno, deixem-ho córrer, és igual, assumim. No sé fins a quin punt creus tu que us podeu responsabilitzar o es pot tenir prou poder com per canviar la situació, perquè clar, anem passant els dies, ara has sigut tu, però no sé fins a quin punt els teus companys s'han plantat en bloc i diuen, ei, nosaltres som una Cristina més, saps? O sigui, no sé si es puc rebre aquest suport, no sé com veus la responsabilitat que és fer tot això com a periodista i si realment al final es pot fer alguna cosa, perquè si al final et deus al teu amo, ja no cal ser periodista, simplement posa un que fa cròniques i ja està. Jo crec que sempre et deus al teu amo, a la pública i a la privada, a la privada perquè qui posa els calés és amic de i el president del Barça ni jo que no el toquem perquè ara no, és així, però a la pública, que la paguem tots, insisteixo, això no hauria de passar. Llavors en som còmplices, però entenc que qui té el poder és qui mana. Llavors la por, és el que us dic, a mi m'han fet fora perquè jo era indefinida i a mi em poden fer fora quan vulguin. Qui té una plaça fixa el castiguen. I això és així. I si cada cop que hi ha un canvi de govern canvien el director d'un mitjà públic, et demostren que no estan gestionant periodisme, sinó que estan gestionant és poder polític. I jo crec que els mitjans han d'estar gestionats per periodistes. Si a sobre aquests periodistes, perquè el senyor que hi ha ara allà és periodista, però és que aquest senyor fa molts anys que ocupa un càrrec dins d'un partit polític. Aleshores, si el col·loquen allà, està gestionant ideologies o està gestionant una empresa periodística? I jo crec que aquí la nostra obligació com a periodistes és interferir. Jo he estat molt molesta, i ho reconec, però jo he exercit el meu dret a discrepar. I al cap i a la fi acabava fent la meva feina i intentava des de la poca pressió que podia, moderant un debat, intentar portar-ho de la millor manera, però arriba un punt que hi ha coses que no pots defensar. I llavors crec que és important o plantar-te, que és el que jo vaig dir, que escolta, em canvia una persona, jo m'haig de fer gent de paraula, les meves entrevistes personals, i aquí no ha passat res, passem l'any electoral, perquè jo també tinc una filla i tinc un lloguer i he de pagar coses, però hi ha vegades en què jo personalment em sentia incòmode i vaig decidir que volia deixar de fer-ho, doncs que no em van deixar, després em van fotre la patada, però crec que arriba un punt en què un, si no està còmode fent la feina que fa, ho ha de deixar. Si creu en aquesta feina com l'entenem molts, que és explicant allò que passa, perquè tu has triat fer aquesta feina per poder explicar què passa. Si perquè resulta que manen aquests no puc dir segons què, hosti, aquesta que vulgui de convidada no li preguntis allò, perquè no, anem bé, perquè llavors estem mentint, estem enganyant a la gent, no? El periodisme no és això, és poder treballar amb la llibertat de preguntar-li a aquesta persona allò que li preguntaria la meva mare des de casa, saps? I jo intento fer sempre aquest exercici, fins i tot a l'hora d'explicar les coses, això la meva mare no ho entén. Perquè a vegades aquí parlem com si tots sapiguéssim de tot, els tertulians els primers. Hosti, doncs però podeu explicar què vol dir això? Intentant no donar les coses per sobreentès i sobretot això, intentar evitar ser còmplices del control governamental dels mitjans. Però bueno, crec que aquí hi ha molta feina a fer. És una qüestió educacional. I si hi ha lleis que ho poden canviar, tant de bo, però de moment ho veig difícil. Canal 9, jo vaig pensar molt amb ells. Quan vaig veure el reportatge de 30 minuts que van fer del Canal 9 o 60 minuts, no me'n recordo, vaig pensar, hosti, que no hagi de passar això, saps? Que no hagis de lamentar-te de tot quan ja t'han fotut fora, quan t'han tancat el xiringuito, quan has acceptat donar informacions d'una determinada manera. No, perquè llavors perds tota la... Jo ho veig així. És maca, la feina periodista, això? Està bé, Home, jo porto temps dedicant-m'hi i encara l'estimo. També està bé una visió crítica del periodisme i en tot cas que convidi a la reflexió. Doncs si us sembla hem començat molt puntuals, ho deixaríem aquí.
donar les gràcies a la Cristina Puig per les seves explicacions, per parlar tan clar, que no sempre estem acostumats a escoltar periodistes parlant tan clar, i també s'agraeix conèixer totes aquestes vicissituds que la Cristina ha viscut des de dins, i us emplacem la setmana vinent a la mateixa hora, a 7:30, per escoltar una experiència periodista molt diferent, en aquest cas de l'Aldecó, la seva experiència a l'Àfrica. Puc venir? Sí, és oberta a la ciutadania, per tant a les... Potser m'apunto, que ara tinc temps lliure. Doncs moltíssimes gràcies.